La farmaciola de casa ha de tenir medicaments bàsics i materials de primeres cures. Sèrum fisiològic en envasos monodosis, gasses estèrils, venes de diferents mides, 5, 7 o 10 centímetres, esparadrap antial·lèrgic o de paper, tiretes, tisores de punta rodona, pinces petites per treure algun cos estrany, antisèptic, clorhexidina a l'1% per netejar les ferides, termòmetre digital, sabó neutre, guants d'un sol ús. No utilitzar aigua oxigenada, alcohol ni proveïdora iodada per netejar ferides. Analgèsics antitèrmics, paracetamol, per tractar el dolor o baixar la febre, i antiinflamatoris, ibuprofè. Ajustar la dosi segons edat o pes de la persona. Pomada per les cremades, producte per les picades. Utilitzar una caixa ben etiquetada. Guardar-la en un lloc protegit de la llum, la calor i la humitat. No és adequat tenir-la a la cuina o al bany. Ha d'estar en un lloc conegut per tota la família, fora de l'abast dels nens. Els medicaments han d'estar dins l'envàs original, amb el seu prospecte. La medicació habitual prescrita pel metge, millor guardar-la a part, per no crear confusions. Revisar la farmaciola cada 6 mesos i llançar els medicaments caducats en els punts sigre, no a les escombraries.